avui la posició relativa entre un pla i una recta, que és el que més maldecaps ens porta. Suposem que el pla es troba escrit com ax més bi més z més d igual a 0. Què passa? Que la recta pot estar escrita de diferents maneres, com ja hem vist en vídeos anteriors. Llavors, segons la manera com estigui escrita la recta, podrem trobar la solució de la posició relativa entre recta i pla de dues maneres diferents. És a dir, podem fer de dues maneres diferents. Recordem, la recta la podem tenir escrita o bé com equació vectorial paramètrica i contínua, o bé com a intersecció entre dos plans. Llavors el que farem és veure si tenim la recta com a vectorial paramètrica o contínua, ho farem d'una manera. Si tenim la recta expressada com a intersecció entre dos plans, ho podrem fer d'una altra manera. Però recordeu que en dos vídeos anteriors vam estudiar com passar d'aquestes rectes a una intersecció entre dos plans i com passar d'intersecció entre dos plans a aquest tipus de rectes. Així que podeu fer-ho de la manera com vosaltres creieu que és més fàcil per a vosaltres. Llavors, anem a veure. Per exemple, imagineu-vos que tenim la recta en equació paramètrica. Per dir, x és igual a a1 més lambda per b1 i és igual a a2 més lambda per b2 i z igual a a3 més lambda per b3. Recordem, a1, a2, a3 és un número, que seria un punt, b1, b2, b3 són números també, que són el vector director de la recta. Doncs suposem que tenim aquesta recta R, i tenim aquest pla. I volem saber quina és la posició relativa entre aquesta recta i aquest pla. Primer pas que farem, escriure aquesta recta, agafar aquesta recta i dir, anem a escriure un punt general d'aquesta recta. Què vol dir un punt general d'aquesta recta? Si tinc aquesta recta, jo sé que qualsevol punt que formi part d'aquesta recta ha de complir que la x s'ha d'escriure d'aquesta manera. La y d'un punt de la recta s'haurà d'escriure d'aquesta manera. I la tercera component d'un punt qualsevol de la recta s'haurà de poder escriure d'aquesta manera. Així doncs, un punt qualsevol de la recta s'ha de poder escriure com x i z igual a a1 més lambda b1, a2 més lambda b2, a3 més lambda b3. Tots els punts d'aquesta recta, tots, han de complir que s'han de poder escriure d'aquesta manera. Llavors, si el que volem saber és quina és la posició relativa entre aquesta recta i aquest pla, el que farem és un sistema. Intentarem posar un punt d'aquesta recta, és a dir, un punt general, per tant, qualsevol punt de la recta, a dintre del nostre pla. A on? Doncs a la x, a la y i a la z. Per tant, ara el que farem és escriure la x del pla com aquest punt, la y del pla com aquest punt i la z del pla com aquest punt. I llavors el que veurem és si aquest sistema té solució o no i quin tipus de solució té. Llavors, recordeu que la A, la B, la C i la Z, A, B, C i D són un número, un valor, que la A1, A2, A3 són un número, B1, B2, B3 són un número també, cada un. Llavors, l'única incògnita que tenim aquí realment és la lambda. Per tant, el que nosaltres volem anar a veure és si agafem aquest sistema, aquest pla, perdoneu, i agafem aquesta recta, perquè al final això és la nostra recta, si agafem el nostre pla i la nostra recta i fem un sistema, quin tipus de solució tindrem? Llavors anem a veure. El que tindrem realment és A per A1 més lambda B1 més B per A2 més lambda B2 més C per A3 més la lambda B3 més D, això igual a 0. I llavors aquí podem tenir tres tipus de solucions.
O bé, 1. Si la lambda ens surt un número en concret, quan resolem aquesta equació, penseu que l'únic paràmetre que tenim és la lambda. Aquí tot l'altre són números. Si la lambda ens surt un valor, K, diguem-ne K, que és un valor real, llavors el que tenim és un sistema compatible determinat. Què vol dir això? Si la lambda és un número, vol dir que existeix un número concret que fa que aquesta equació tingui solució. Això, el que vol dir, si la lambda és un número, vol dir que aquest valor que està entre parèntesis és un número, vol dir que aquest valor és un número, vol dir que aquest valor és un número. I qui era tots aquests valors? Recordem que això era x, això era la y i això era la z. Per tant, si la lambda té un número, és un número concret, vol dir que la x és un número concret, la y és un número concret, la z és un número concret. Què vol dir això? Que tenim una x, una y i una z, per tant que tenim un punt on la recta i el pla coincideixen. Per tant, que just estem en un pla i una recta que talla aquest pla en un cert punt. Per tant, tenim, si la lambda és un número, tenim un sistema compatible determinat, tenim que es tallen. La recta i el pla es tallen. Anem a veure un segon cas. El segon cas en què ens podem trobar que 0 lambda sigui igual a 0. Quan es compleix això? Sempre. La lambda pot valdre infinits punts. Tenim infinites solucions. Per què? Perquè qualsevol número multiplicat per 0 ens dona 0. Si tenim infinites solucions, què tenim? Sistema compatible indeterminat. I si tenim infinites solucions, vol dir que aquesta recta on es trobarà? A sobre, allà dintre del pla. Per què? La recta és coincident al pla, està dintre del pla. Per què? Perquè no hi ha només una solució, es tallen en molts de punts. Per tant, que coincideixen. El pla, coincidents. Són coincidents. El pla i la recta. Tercer cas. Doncs que ens surti que 0 lambda és igual a un número. Quan passa això? Mai pot passar. 0 per el que sigui sempre ens donarà 0. 0 per 10 no ens pot sortir 15, per exemple. Perquè 0 pel que sigui sempre és 0. Per tant, això el que ens està dient és que no existeix una solució. No existeix solució. Per tant, el que tenim aquí és un sistema incompatible. Què vol dir això? Que mai tindran una solució entre aquesta recta i aquest pla. Per tant, si mai de la vida xocaran, coincidiran, el que ens està dient és que el pla està en un lloc i la recta està per un altre lloc. Per tant, que aquesta recta i aquest pla són paral·lels. Val? Aquí tenim una manera de veure-ho, quan tenim l'equació de la recta en vectorial paramètrica o contínua. Recordeu, com he dit, quan tenim aquest tipus d'equacions, nosaltres ja sabem anar d'aquí a aquí i d'aquí a aquí. Per tant, podeu triar quina és la manera que a vosaltres us és més còmoda i més fàcil de resoldre aquest tipus de problemes. Però jo us els ensenyo de les dues maneres perquè vosaltres pugueu triar. Si, per exemple, teniu l'equació paramètrica i no sabem anar a intersecció de dos plans, pum! Aquí tenim una manera de fer. Si tenim la intersecció de dos plans i no ens en recordem com anar cap allà, ara trobarem una segona. Val, doncs anem a veure ara el cas en el què la nostra recta es troba com a intersecció entre dos plans. Escriurem la nostra recta com a intersecció entre dos plans. Com que aquí he utilitzat A, B i C, utilitzaré ara A2 i A3, però perquè ens fem una idea. O sigui, tindrem aquí A2X més B2Y més C2Z més D2 és per no canviar la A, B, C i D, que ja les hem utilitzat aquí. I tenim, aquest seria el nostre pi2 i pi3
que tenim doncs A3x més B3i més C3z més D3 igual a 0. Val? Recordem, doncs, tenim ara la nostra recta com a intersecció entre dos plans. I per tant aquí tenim 1, 2 i 3 plans. La manera com podem resoldre ara la posició relativa és fent Rocher-Frobenius. Per tant, creant la matriu entre aquests tres plans. Tenim aquí, doncs, anem a crear aquesta matriu. La matriu, recordem que la crearem a partir dels components que acompanyen la x, la y i la z. Per tant, tindrem A, B, C, menys D, A2, B2, C2, A3, B3, C3, menys D2, menys D3. Aquí tenim la matriu M i aquí tenim la matriu ampliada. Llavors anem a veure quins tipus de solució podem trobar en tots aquests casos quan fem Rocher-Frobenius. Cas 1. El rang de la matriu és 3. El rang de la matriu ampliada també és 3. Per últim, el número d'incògnites, aquest sí que evidentment és 3. Què passa quan tots els rangs són el mateix que el número d'incògnites? 3, 3, 3. Tenim un sistema compatible determinat. Què vol dir sistema compatible determinat? Vol dir que existeix una solució entre tots els valors. Què vol dir quan tenim un sistema compatible determinat? Que existeix una única solució. Això el que vol dir és que existeix una única solució entre la recta i el pla. Si existeix una única solució entre recta i pla, vol dir que el pla està aquí, la recta talla el pla. Per tant, que tenim aquí el pla i aquí tenim la recta que talla el pla. Anem a veure el segon cas. Segon cas en què ens podem trobar que el rang de la matriu és igual a 2, el rang de l'ampliada és igual a 2 i altre cop, número d'incògnites és igual a 3, aquí sempre. X i Z. Llavors, què tenim? Que els dos rangs de les matrius coincideixen. Sempre que coincideixen tindrem solució. Ara bé, què passa? Que no coincideixen amb el número d'incògnites. Això què vol dir? Que tenim infinites solucions. Fixem-nos, tenim 3 incògnites i els rangs són 2. Això vol dir que tenim un grau de llibertat. 3 menys 2, 1. Un grau de llibertat. Això ens diu que tenim un sistema compatible perquè existeixen solucions. Si els dos rangs són iguals és que existeix solució. Com que tenim que el número d'incògnites és més gran que els rangs, és indeterminat perquè hi ha infinites solucions. A més, estem veient que tenim un grau de llibertat. Com hem dit, 3 menys 2, 1. I això vol dir una dimensió. Què vol dir això? Hi ha solució i, a més, la solució es troba en una dimensió. La solució són infinits punts, o sigui, tenim infinits punts que són solució. I, a més, aquesta solució sempre serà en una dimensió. Una dimensió podria ser, per exemple, l'eix de les x. Per exemple. Llavors, què vol dir? Que una solució es troba en tot l'eix de les x. Que forma tot l'eix de les x, per exemple. Que és una recta. Per tant, que aquest pla i aquesta recta coincideixen just en una recta. Per tant, hem dit la mateixa. Això vol dir que el pla i la recta són coincidents. Tercera solució que ens podem trobar, que el rang de la matriu sigui 2, el rang de l'ampliada sigui 3 i el número d'incògnites sigui 3. Què passa aquí? Quan el rang de l'ampliada i de la matriu ja són diferents, no hi ha mai solució. Per tant, tenim un sistema incompatible. Si no hi ha mai solució, què vol dir? Que tenim un pla aquí i la nostra recta mai tallarà en lloc del nostre pla. Per tant, això vol dir que són paral·lels.
Fixem-nos que aquí tenim exactament el mateix, tenim que es tallen, executat amb el mateix ordre, es tallen, són coincidents i són paral·lels. Recordem que un pla i una recta no es poden creuar, o sigui, no és el mateix creuar-se que ser paral·lels, en el cas d'un pla i d'una recta, que és un cas diferent quan tenim dues rectes. Dues rectes poden ser paral·leles o es poden creuar. Val, ara doncs, ja hem fet un repàs de totes les posicions possibles que ens podem trobar entre dues rectes, dos plans, tres plans i un pla i una recta. Anem a veure alguns exemples. Comencem pel primer exemple. Tenim un pla, una recta, volem saber quina és la posició relativa entre aquest pla i aquesta recta. I ens donen la recta de manera contínua. El que farem és resoldre aquest exercici de les dues maneres. Primer de tot el resoldrem, com que tenim la contínua, ho convertirem en paramètrica i el resoldrem d'una primera manera i després convertirem aquesta recta com a intersecció entre dos plans i ho farem amb Rocher-Frobenius com si tinguéssim tres plans. Som-hi! D'aquí podem treure directament que la nostra recta es pot escriure com x, recordem, les variables que estan al costat de x i z són el punt. En aquest cas, x menys 1 vol dir que el punt és 1, el punt de la i és 0 i el punt inicial de z és menys 3. Recordem que l'equació contínua s'escriu com x menys punt, i menys punt, z menys punt. Per tant, és menys 3. Més el vector, que són els valors que es troben dividint. Per tant, tindrem menys 4 lambdes, més lambda, més 2 lambdes. Val? Què tenim aquí ja? El punt i el nostre vector. Recordem que quan no fèiem Rocher-Frobenius, quan teníem paramètrica, vectorial o contínua, el que fem és agafar aquesta recta i buscar un punt general, és a dir, escriure el punt x i z com a punt general, és a dir, qualsevol x s'ha de poder escriure com 1 més 4 lambda. Qualsevol i s'ha de poder escriure com 0, ja no l'escriuré, per tant com lambda. I qualsevol z s'ha de poder escriure com menys 3 més 2 lambda. Val? Com que volem saber quina és la posició relativa entre aquesta recta i aquest pla, agafem aquesta x, aquesta y i aquesta zi, ho col·loquem a dintre del pla. Per tant, tindrem 2 per 1 més 4 lambdes, menys la i, que és lambda, més 3 per la z, que és menys 3 més 2 lambdes, menys 6, i això és igual a 0. Anem a resoldre aquesta equació. Tenim 2 per 1, que tenim 2, més 8 lambdes, menys lambda, menys 9, més 6 lambda, menys 6, és igual a 0. Lambdes al costat, números a l'altre, com sempre. Aquí tenim 8 menys 1, que serien 7. 7 lambdes més 6 lambdes, tenim 13 lambdes. I a l'altre costat tenim 9 i 6, que se'n van cap a l'altre costat, per tant són positius. Per tant, tenim 15 menys 2, 13 números. Per tant, tenim que la lambda és igual a 1. La lambda ha de sortir un número. És un número real. Això què vol dir? Tenim un sistema compatible determinat. Si existeix una lambda, que és un valor, voldrà dir que entre el pla i la recta existeix un punt coincident, per tant, que tallen. Ja tenim la posició relativa entre aquest pla i aquesta recta és que tallen. Anem a trobar quin és aquest punt. Com ho faríem? Tenim la lambda, anem a substituir-lo en el punt. Tenim, doncs, x, y i z és igual a 1 més 4 lambdes, la lambda és 1, per tant, 4 per 4, 1 més 4, 5. Lambda és 1, per tant, 1. Menys 3 més 2 per lambda, 2 per 1, 2. Menys 3 més 2, menys 1. Per tant, tenim just que el punt de tall entre aquest pla i aquesta recta és aquest punt. Anem ara a veure com ho faríem
amb el segon mètode, amb el mètode de Rocher-Frobenius. És a dir, matrius. Primer de tot, tenim la recta escrita com a equació contínua. El que hem de fer és convertir-la com a intersecció entre dos plans. Per tant, recordeu que el que fem és multiplicar en creu aquestes dues igualtats. Per tant, tindríem que la nostra recta es pot escriure com a la intersecció de quins dos plans? D'aquest i d'aquest. Aquest pla, recordem que hem de multiplicar en creu, per tant tindríem x menys 1 per 1, que ens surt el mateix, tindrem x menys 1, igual a i per 4, o sigui 4i. Per tant, aquest primer pla, ara el reescriurem. Ara mirem com reescrivim bé. Passem totes les variables, tindrem x menys 4i. Podem deixar aquí el menys 1 o posar-lo a l'altre costat, Val? I ara tenim el segon pla, que és i per 2, per tant tenim 2i, és igual, és el mateix, a, tot això multiplicat per 1, per tant ens quedarà igual z més 3. I ho passem tot a l'altre costat. Tenim 2i menys z menys 3 igual a 0. Ja tenim la nostra recta com a intersecció entre dos plans i tenim aquest pla. Quan ho tenim d'aquesta manera, recordem que el que volíem fer era precisament fer amb Rocher-Frobenius mirar quin és el rang de la matriu que creem. Quina serà aquesta matriu que estem creant? La matriu serà la formada per als vectors normals d'aquests tres plans. Per tant, tindrem 2 menys 1 i 3. Aquesta és la matriu. I l'ampliada, recordeu que ha de passar a l'altre costat, per tant tindrem 6 positiu. Per altra banda, aquí tenim 1, menys 4 i 0, perquè no hi ha z, 1 positiu. Aquí no hi ha x, per tant 0, 2 de les i's, menys 1 de la z, passa a l'altre costat. 3 positiu. Anem a veure quin és aquest rang. El rang de la matriu i el de l'ampliada. Número d'incògnites, ja sabem. Inicialment, que és 3. Incògnites és igual a 3. Això ja ho sabem. Anem a calcular el rang d'aquesta matriu. Com calculàvem el rang de la matriu? Fent el determinant. Per tant, anem a calcular el determinant d'aquesta primera matriu. 2 menys 1, 3. 1 menys 4, 0. 0, 2, menys 1. 2 menys 4, menys 8. Menys 8 per menys 1, 8. 1 per 2, 2. 2 per 3, 6. 0, 0. Menys 0. 0. Menys 1 per 1, menys 1. Menys 1 per menys 1, 1. Per tant, teníem que és negatiu, menys 1. Això és diferent de 0. Per tant, ja veiem que aquí el rang de la matriu és igual a 3. Si el rang de la matriu és 3, el de l'ampliada per forces ha de ser 3. No pot ser mai més petit, recordem-ho, El rang de l'ampliada és 3, 3 número d'incògnites, per tant tenim que és un sistema compatible determinat i això el que ens diu és que es tallen. Que ja ho havíem vist abans, ja ho havíem vist en aquest punt. Si ens haguéssim demanat quin és el punt de tall, el Rocher-Frobenius ens serveix per trobar quina és la relació, la posició relativa entre punts, entre rectes, entre plans i rectes, però no ens dona, aquí no estem veient quin és el punt de tall. Llavors, si un cop hem fet això, aquesta part veiem que, es tallen, ens quedaria, si ens demanessin quin és el punt de tall, hauríem de venir i fer exactament això. Però ens pot servir d'un pas perquè a vegades ens donen una recta com a intersecció entre dos punts. Si ens donen la recta com a intersecció entre dos punts i el que veiem és que no es tallen, que són coincidents, ja ho tenim tot fet. O que es creuen, és a dir, que són paral·leles, ja no hem de fer res més. Però si veiem que es tallen, llavors el més probable és que en un segon apartat apartat B, ens diguin quin és el punt de tall. I llavors sí que el pas seria passar d'aquesta equació, d'aquesta intersecció
de dos plans, passar cap aquí i d'aquí anar a trobar quin és just el punt de tall entre el pla